M'acompanyen a aquesta taula presidencial el Joan Enric Carreras, vicepresident del Consell Social, en representació del mateix, la doctora Maria Jiménez, secretària general de la Universitat, i la doctora Montse Pinent, vicerectora de projectes docents i estudiants. Benvingudes i benvinguts tots a aquest acte. En primer lloc, té la paraula la vicerectora, la doctora Pinent, que presentarà a la ponent. Bona tarda a tothom, especialment bona tarda als que venen a rebre aquest premi, aquests antics estudiants de grau i de màster, i enhorabona doncs, per aquest reconeixement. Us explico una mica, és tradició en aquest acte de reconeixement per tot l'esforç que heu realitzat durant el grau o durant el màster i haver aconseguit el premi, doncs és tradició que una persona apadrini aquest acte, una persona que, com vosaltres, va rebre un d'aquest premi i ens faci doncs, una petita ponència. En aquest cas, es tracta de la senyora Abril Martínez Escudero. Ella és graduada en Dret a la Facultat de Ciències Jurídiques a la promoció 2017-2021 i va tenir el Premi Extraordinari d'aquest. La senyora Abril es defineix com una persona apassionada pel món del dret en tots els àmbits, curiosa i amb ganes de seguir aprenent. El que estic segura que comparteix amb tots els que esteu aquí asseguts és ser una persona treballadora i doncs, constant i exigent i per això la va dur a obtenir aquest premi com vosaltres. Encara no fa massa que es va graduar, però ha treballat al món d'empresa privada i a institucions públiques i actualment és tècnica a l'Ajuntament de l'Espluga de Francolí. Ens impartirà la ponència del RITS, el judici de Johnny Depp i Amber Heard. Sí. La senyora Abril es pot atensar aquí. La senyora Abril es pot atensar al faristol. Sisplau. Bé, doncs, moltes gràcies, vicerectora de projectes docents i estudiants, per aquesta benvinguda. Bona tarda, rector, vicepresident del Consell Social, secretària general i vicerectora de projectes docents i estudiants, i a tots els i les estudiants, familiars i amics que avui els acompanyeu en aquest dia tan bonic i especial. Estic molt agraïda de poder estar aquí amb vosaltres per poder donar el punt de sortida en aquest acte tan especial i que tots vosaltres us mereixeu. Abans de tot, m'agradaria donar l'enhorabona a tots i a cadascun de vosaltres per haver obtingut el Premi d'Estudis de Grau i de Màster. Sentiu-vos molt orgullosos de vosaltres mateixos perquè haver arribat fins aquí segur que no ha estat fàcil, però ho heu aconseguit. Dit això, començaré la ponència dient-vos que aquesta l'he anomenat del Rich, el judici de Johnny Depp i Amber Heard. Potser molts de vosaltres no entendreu del tot quin és el significat d'aquest títol, però dir-vos que aquest està totalment relacionat amb la meva vida, però no només personal, sinó també acadèmica. L'any 2015 es va acabar una etapa molt dura per mi, el batxillerat. Com tots sabeu, és una etapa on les indecisions i els nervis a flor de pell en són els protagonistes, sobretot quan arriba el moment de fer la selectivitat. Però no només en el moment de fer la selectivitat, sinó durant els dos anys anteriors, ja que és moment de posar-se les piles perquè no sabem quina és la nota de tall que necessitarem per accedir a la carrera que creiem que ens pot agradar. Per tant, s'ha de lluitar per aconseguir la millor nota mitjana final. Tot i així, aquesta etapa no sempre té un final feliç. No el té perquè ningú t'assegura l'èxit. Un estudiant pot haver-s'ho treballat molt i tot i així no arribar a la nota d'accés que li demanen per estudiar la carrera que l'il·lusiona. Però no us preocupeu. A la llarga tot té solucions. Sempre hi ha alternatives possibles. I us ho explica un estudiant que va començar turisme i ha acabat estudiant dret. Com us he dit, l'any 2015 va ser un any de canvis. El final del batxillerat, la selectivitat i l'inici d'una carrera universitària.
però venia en curves. Vivia lluny de casa meva, a Barcelona, i volia provar a viure en una residència d'estudiants. Cal dir que sóc una persona molt casera i familiar, i va ser un pas que em va costar molt donar. Va ser la primera vegada que vaig veure que m'havia d'afrontar la meva nova realitat. Una nova realitat que em feia molta il·lusió. Recordo molta nostàlgia el fet d'anar a visitar residències a Barcelona amb els meus pares. El temps passava i jo me n'adonava que no hi havia cap sortida professional de la carrera de turisme que em motivés al 100%, però per inèrcia seguia sense pensar-m'ho. Tot va canviar aquell dia que vaig començar una nova assignatura, el dret del transport. Aquell dia va marcar un abans i un després en la meva trajectòria acadèmica. Durant una de les classes, la professora ens va explicar quins drets tenien tots els viatgers que utilitzaven els diferents tipus de transport, i en especial l'avió. L'avió com a transport habitual de viatgers, i que la majoria de nosaltres que estem aquí l'hem utilitzat. La professora ens explicava quins eren els drets dels viatgers en el moment en què un avió es cancel·lava o es retrasava, i a quines indemnitzacions tenien dret. Va ser en aquell moment que me'n vaig adonar que aquesta era l'assignatura de la carrera que més estava disfrutant i que potser havia de pensar en fer un canvi a la meva vida. Aquell dia vaig sortir de classe molt emocionada, a la vegada que també pensativa. A mesura que varen passar els dies, les meves inquietuds començaven a aflorar. L'abril d'aquell moment se sentia perduda i tenia por al canvi. I aquesta por cada vegada anava més. I crec que és un tipus de por que tots i cadascun de nosaltres hem experimentat al llarg de la nostra vida. La por al canvi. Van ser uns dies molt difícils i després de parlar-ho amb la família, qui sempre m'ha recolzat, vaig decidir fer el canvi. En aquell moment em va semblar com un pas enrere, però ara, veient-ho en perspectiva, va ser el millor pas enrere que vaig poder donar. Així doncs, una vegada vaig finalitzar el segon curs del grau en turisme, em vaig embarcar en començar el grau en dret. I molts de vosaltres estic segura que ara mateix esteu pensant: uf, dret, que difícil això d'empollar i saber-te totes les lleis de pe a pa. No ha de ser fàcil. I bé, no ho és. Però no ens anticipem i comencem pel principi. M'agradaria que per un moment reflexionéssiu què significa per a vosaltres el dret. Segurament la majoria de vosaltres penseu en un judici, per exemple, el judici del cas de Johnny Depp i Amber Heard, dos actors que van estar casats entre el 2015 i el 2017. Al llarg de 6 setmanes, el món sencer va estar pendent d'un dels processos més controvertits i polèmics de Hollywood. O també heu pensat en la sèrie de Suits, en un familiar que és advocat o advocada, en un jutge o una jutgessa, però el dret és molt més que això. Doncs bé, dir-vos que l'altre dia vaig fer una recerca a la RAE sobre la paraula dret, i la primera de les definicions va ser la següent: recte, igual, seguit, sense torçar-se ni a un costat ni a l'altre. I vaig pensar: sí, però no és exactament el significat que busco. Però la segona va ser just, legítim. I aquesta ja em va agradar més. Tindria sentit, però, si penséssim que és la filosofia del dret. Però no m'acabava de convèncer. Per últim, vaig mirar la tercera, la que buscava. Conjunt de principis i normes que expressen una idea de justícia i d'ordre que regula les relacions humanes en tota la societat i observància que pot ser imposada de manera coactiva. Per tant, com podeu observar, la paraula dret té molts significats i és objecte d'interpretació. Però a mi m'agradaria tirar el temps una mica enrere i endinsar-me en els inicis del dret. El dret romà, una de les assignatures que, encara que sembli mentida, més vaig disfrutar. El dret romà, en llatí ius romanum, va ser l'ordenament jurídic que va regir els ciutadans de l'antiga Roma. El dret romà, per la seva gran complexitat, aplicabilitat pràctica i qualitat tècnica, encara avui
és la base del dret continental i dels codis civils contemporanis i s'estudia les facultats de dret de la majoria de països que fan servir el dret continental. La seva importància històrica i la seva influència en la ciència del dret es manifesta en la pervivència de nombroses institucions jurídiques llatines a l'actualitat, com la hipoteca o la teoria del contracte, i en la gran quantitat d'expressions jurídiques llatines, com per exemple l'expressió llatina indubio pro reo, que és un principi jurídic que implica que, en cas de dubtes i davant la insuficiència de proves, s'afavorirà l'acusat de la comissió d'un delicte. Així doncs, està basat en el principi de presumpció d'innocència. En relació amb això, dir-vos que per mi aquest principi és el motiu pel qual se celebren els judicis, lloc on es pot demostrar que una persona és culpable o bé innocent. Davant de tot això, com podeu veure, existeixen dificultats per determinar què es considera dret. El que diuen els butlletins oficials, el que diuen els llibres acadèmics, les lleis que realment es compleixen o les normes que siguin de font moral o legal que haurien de complir-se. L'altra de les dificultats és que segons cada persona es pot tenir una visió o una altra del dret. Per exemple, si li preguntes a un jutge o jutgessa per a què serveix el dret, segurament et contestarà per fer justícia en cas de conflicte d'interessos. Si li preguntes a un advocat o una advocada, aquest segurament et dirà per defensar els interessos del meu client. I si li preguntes a un fiscal, probablement et dirà per defensar l'interès general. Com podeu veure, doncs, totes aquestes afirmacions són correctes. El que canvia és la manera de pensar de cadascun d'ells. Per a mi el dret no és només justícia. Per a mi el dret ho és tot. I és que el dret, si us hi pareu a pensar, ens el trobem en moltes de les etapes de la nostra vida. I sobretot en el nostre dia a dia, des de que naixem fins que morim. Quan els pares han d'inscriure el naixement del seu fill al registre civil o al col·legi, quan hem d'anar al metge, quan viatgem, quan adquirim propietats, quan lloguem un pis, quan esdevenim hereus. El dret, doncs, està en el nostre dia a dia i molts de nosaltres ni ens n'adonem. Ni jo mateixa me n'he adonat fins que m'he endinsat en aquest món tan complex, estudiant assignatures com el dret de família, el dret de successions, el dret administratiu, els drets fonamentals, financer, del treball. Amb tot aquest discurs, m'agradaria doncs fer-vos veure que de la mateixa manera que en el dret hi ha canvis, donat que les lleis es modifiquen constantment, i és que tots, al llarg de la nostra vida, hem evolucionat. La nostra vida evoluciona, nosaltres canviem. Cada dia és diferent, millor o pitjor, però ho és. Cada dia ens aporta coses noves i cadascuna d'elles ens marcaran el futur d'alguna manera o altra. Però en el dia a dia també hi ha canvis. Alguns són esperats i d'altres no. El dia a dia es va moldejant i transformant, però no val la pena espantar-nos. El canvi, com el que us comentava al principi de la ponència, ens pot fer por, és normal. Però la vida és arriscar-se perquè, si no, que avorrida. Els canvis, si venen, ens aporten molts aprenentatges. Tots aquests aprenentatges ens ajuden a millorar, a avançar, a créixer i a seguir endavant. Per a mi, el canvi de carrera no va ser fàcil. Va ser un canvi que en un principi m'espantava. Em preguntava, estaré seguint el camí correcte? Me n'arrepentiré? Hauré perdut 2 anys de la meva vida estudiant una carrera i la deixaré a mitges? Val la pena? I sí, finalment ha valgut la pena, perquè el canvi m'ha portat coses molt bones. M'ha ajudat a veure les coses d'una altra manera, a saber arriscar i aprendre que si ens ensopeguem, ens hem d'aixecar. Mirar al nostre voltant, reflexionar què ha passat per evitar caure de nou, seguir endavant. Perquè al final estem aquí per gaudir de la vida i per lluitar pels nostres somnis. I és que al final, de moment, no he acabat sent la directora de l'Hotel Rich ni l'advocada de Johnny Depp, si és el que us imaginàveu. Però en un futur, qui sap? I amb això també us vull dir
que no sempre s'ha de seguir el mateix camí que els altres. Cadascú ha de saber trobar el seu propi camí i seguir-lo. Sigueu lliures d'escollir el que us motivi i us aporti coses bones en el dia a dia. Al final, això és el que importa. I sobretot, confieu en vosaltres mateixos. Jo durant la selectivitat no ho vaig fer. No em veia capaç d'estudiar dret i al final ho he aconseguit. I sé que vosaltres, tot el que us proposeu, ho aconseguireu, sens dubte. Moltes gràcies per estar aquí i espero que gaudiu d'aquest acte que marcarà un abans i un després a les vostres vides. Gràcies. Molt bé. Moltes gràcies, Abril, per aquestes paraules tan encoratjadores. Continuem l'acte. A continuació té la paraula la secretària general, la doctora Maria Jiménez, que anirà llegint els noms de cadascun dels que esteu aquí. Presents per rebre el reconeixement. Gràcies, rector. Bona tarda a totes i a tots. D'acord amb el que estableix la normativa acadèmica i de matrícula en relació a la concessió dels Premis Extraordinaris de Final d'Estudis de Grau, el Consell de Govern, en la seva sessió del 23 de febrer de 2023, a proposta del vicerrectorat competent en la matèria i ratificats per deganats o direccions de centres, van acordar concedir els Premis Extraordinaris de Final d'Estudis corresponents a l'any acadèmic 21-22, els titulats següents. Ot Pentinat Llurba, grau de Biotecnologia. Cèlia Vizcarra García, grau en Enologia. Sara Peregrina Cabredo, grau en Bioquímica i Biologia Molecular. Oriol Ruiz i Sant, doble titulació del grau en Biotecnologia i en Bioquímica i Biologia Molecular. Ruth Sisó Moliner, grau en Química. No ha donat ni temps a la foto. Andrea Vicente Peralta, grau en Química Anglès. Cristina Ana Jiménez Castillejo Pérez, doble titulació del grau d'Administració i Direcció d'Empreses i Dret. Felicitats. Marta Nadal Carro, grau en Economia. Juan Antonio Oyonate Segovia, grau en Administració i Direcció d'Empreses. Andreu Mitchell Newman Calafell, grau en Finances i Compatibilitat. Ramon Armengol Naranjo, grau en Medicina. Sí.
Laia Rull Reverter, grau en Medicina. Felicitats. Jesús Ruiz Ayala, grau en Psicologia. Nadia Marina Nieto Sabio, grau en Pedagogia. Molt de gust. Mònica Ferran Ferrer, grau en Educació Social. Una mica més enrere. Una miqueta. Lucía Castro Hernández, doble titulació del grau en Educació Infantil i en Educació Primària. Enhorabona. Marta Maduell Rius, grau en Educació Infantil. Maria Dolors Marco Fortuny, grau en Educació Infantil. Felicitats. Cristian Villares Pérez, grau en Història de l'Art i Arqueologia. Pau Frauca Mulet, grau en Història. Felicitats. Una mica enrere, una mica, que t'ha sortit el rector. És ell l'estrella. Gràcies. Marina Rubio Oliva, grau en Publicitat i Relacions Públiques. Anna Lladó Moragues, grau en Comunicació Audiovisual. Moltes felicitats. Clara Marquiegui Fernández Montes, grau en Periodisme. Esther Fons González, grau en Llengua i Literatura Catalanes. Carla Domínguez Anguera, grau en Anglès. Elena Sánchez Rodríguez, grau en Infermeria. Ai, que m'he emocionat. Aida Domínguez Blanco, grau en Infermeria. Mercedes Nieto Carbajo, grau en Infermeria. Sí. Sí.
disculpeu. Elsa Cervinyó López, grau en treball social. Montserrat Becerra López, grau en Relacions Laborals i Ocupació. Aida Gabernet Granyó, doble titulació del grau en Dret i en Relacions Laborals i Ocupació. Laia Cunillera Figueres, grau en Dret. Felicitats. Manuela Correa Trujillo, grau en Dret. Alexandra Blanch Fortuna, grau en Enginyeria Electrònica Industrial i Automàtica. Moltes felicitats. Maria Isabel Pérez Rivera, grau en Enginyeria Biomèdica. Felicitats. Núria Salvat Capafons, grau en Enginyeria Mecànica. Moltes felicitats. Núria Bru Pagejà, grau en Gestió de Turisme i Hostaleria. Sergi Gilabert Navarro, grau en Geografia, Anàlisi Territorial i Sostenibilitat. Moltes felicitats. Nerea Sánchez de Sande, grau en Arquitectura. Que bona. Felicitats. Eduard Flores Juncadella, grau de pilot d'aviació comercial i operacions aèries. Felicitats. Mònica Montllau Vallès, grau de Ciències de l'Activitat Física i de l'Esport. Aimé Guinovar Baugan, grau en fisioteràpia. Moltes felicitats. Núria Luna Méndez, grau en màrqueting. Ismael Montserrat Triai, grau en Antropologia i Evolució Humana. Felicitats. Marc Mañé Ibáñez, grau en Enginyeria i Química, recull en el seu nom el senyor Ramon Mañé Sardà. Felicitats per la part que toca. Sí.
Igualment, s'han fet mereixedors d'aquest premi havent excusat la seva assistència a aquest acte als estudiants següents. Marta Barrientos Mauricio, del doble titulació del grau d'Administració i Direcció d'Empreses i Finances i Comptabilitat. Meixa Su, grau d'Administració i Direcció d'Empreses. Eyala Flores Pizarro, grau en Nutrició Humana i Dietètica. Laura Santamaria Costa, grau en Educació Primària del Campus Terres de l'Ebre. Anna Malik Bolet, del grau en Educació Primària. Antonio Collada Mainer, del grau en Educació Primària. Gil Arasa Berger, del grau d'Enginyeria Informàtica. Elia Climent Figuerola, grau en Tècniques de Bioprocessos Alimentaris. I Ignasi Herbàs Jiménez, del grau de Fisioteràpia. D'acord amb el que estableix la normativa acadèmica i de matrícula en relació a la concessió de premis extraordinaris de finals d'estudis de màster, el Consell de Govern en la seva sessió del 23 de febrer de 2023, a proposta del vicerrectorat competent en la matèria, ratificats pels deganats o direccions dels centres, van acordar concedir els premis extraordinaris de màster universitari corresponents a l'any acadèmic 21-22 als titulats següents. Albert Baltà Jaime, begudes fermentades. Moltes felicitats. Carla Gras Guiteres, nutrició i metabolisme. Adrià Figueres Boldó, síntesi, catàlisi i disseny molecular. Moltes felicitats. Núria Puig Riera, genètica, física i química forense. Pol Cliviller Cabré, tècniques cromatogràfiques aplicades. Moltes felicitats. Rodrigo Fermín Pitidú, direcció d'empreses. Heinrich Sumarno, Mercats Internacionals. Yannick Nimt, Emprenedoria i Innovació. Maria del Mar Miralles Bellido, Ciències del Sistema Nerviós. Felicitats, felicitats. Òria Soler Boronat, condicionants genètics, nutricionals i ambientals del creixement i del desenvolupament. Júlia Quadrat Rollo, formació del professorat d'ESO, batxillerat, formació professional i ensenyament d'idiomes. Felicitats. Elena Arnau Humbert, formació del professorat d'ESO, batxillerat, formació professional i ensenyament d'idiomes. Felicitats, Elena. Maria de los Llanos Ortiz Montero, Antropologia Mèdica i Salut Global. Montserrat Cartanyà Guas, Comunicació Estratègica.
Ramon José Gironès Blanc, Arqueologia Clàssica. Felicitats. Gemma Pallarès Luque, Recerca Avançada en Estudis Humanístics. No? Gemma Pallarès, no? Anna Balcells Roig, Investigació en Ciències de la Infermeria. Javier Ramos de la Peña, Dret de l'Empresa i de la Contractació. Sònia Pujol Andrés, Advocacia. Felicitats. Lídia Ríos Vera, Dret Ambiental. Melania Solís Cintas, Innovació en la Intervenció Social i Educativa. Marc Sabater Gacén, Dret de l'Administració Pública. Antoni Nicolau Martí, Dret de l'Administració Pública. Felicitats, Antoni. Álvaro Javier Morales de Cano, Enginyeria Computacional i Matemàtica. Oriol Legarre Ruiz, Enginyeria Industrial. Felicitats. Francisco José Espejo Bernet, Prevenció de Riscos Laborals. Alba Zurita Sánchez, Nanociència, Materials i Processos, Tecnologia Química de la Frontera. Felicitats. Maria Belén Saavedra Espinosa, Enginyeria Ambiental i Sostenibilitat Energètica. Jordi Lanuza Fabregat, Mecànica de Fluids Computacional. Felicitats. Rulans Kotogov, Sistemes i Tecnologies de la Conversió d'Energia, Energy Conversion. Igualment, s'han fet mereixedors d'aquest premi havent excusat la seva assistència a aquest acte als estudiants següents. Maria Luisa André Carmona, traducció professional anglès-espanyol. Patricia Joan Wilcox, innovació en enoturisme, Erasmus Mundus. Mercè Sallent Claparols, envelliment i salut. Pedro Graviel Moreno Moreno, tecnologia educativa, e-learning i gestió del coneixement. Diana Sánchez Valiente, psicologia general sanitària. Maria Sáez Rodríguez, Antropologia Urbana, Migracions i Intervenció Social. Liz Charton, Arqueologia del Quaternari i Evolució Humana, Erasmus Mundus. Dulce Carolina López Rodríguez, Ensenyament de Llengües, Espanyol com a Llengua Estrangera. Lindy Robinson, Ensenyament i Adquisició d'Anglès com a Llengua Estrangera, Segona Llengua.
Nicolás Villalobos Ramírez, Ingeniería de la Seguridad Informática e Inteligencia Artificial. Sukaina Bentalev Ifkuza, Ingeniería Química. Hunter Cross House, Gestión de Empresas Tecnológicas, Technology and Engineering Management. Francisco Javier Estevez Domínguez, Planificación, Gobernanza y Lideratge Territorial. Gracias. Molt bé, doncs moltes felicitats a tots i totes les que heu tingut aquest reconeixement. Passem a la part final ja d'aquest acte. Té la paraula el vicepresident del Consell Social. Bé, bona tarda a tots. Intentaré ser breu per a que poguéssiu anar a casa o en sigui a celebrar-ho, perquè penso que tant els premiats com les famílies avui és un dia per estar orgullosos i que, per tant, crec que s'ha de celebrar. Quan estava escoltant a l'Abril a la seva magnífica presentació, m'ha fet molta gràcia perquè ella deia que en el seu moment els anys de batxillerat va ser algo molt dur, no? I bueno, m'ha xocat perquè jo és veritat que sóc d'alguna altra generació de fa molts més anys, però a mi el que em va resultar dur va ser sortir del poble a l'any 81 i vindre a Tarragona a la universitat, que no sabia ni com s'hi venia, perquè em sembla que havia vingut una vegada a jugar un torneig de futbol allà a la Laboral, però no hi havia vingut mai en la vida aquí. Llavors, ja dic, el fet de que al batxillerat i tal poguessis estar amb la família, estar a casa i tal, doncs a mi me comportava que no ho trobés dur, no? El fet d'anar a estudiar. Sí que és veritat que l'altre va ser un canvi radical a la meva vida i si hi ha una cosa que puc valorar molt de la universitat, i per això fa molts anys que col·laboro amb ells a nivell de Consell Social, és que a mi la universitat em va ensenyar a anar per la vida. Vull dir, la veritat és que és engrescador, no?, el fet de trobar-te en una cosa que no t'esperes, que no saps. Jo, bueno, vaig tenir una mica la sort de que no em va fer falta canviar d'estudis, però no vaig fer els estudis que volia fer. Jo volia ser astronauta i em van dir que per això s'havia de ser físic, però físic s'havia d'anar a fer a Barcelona, perquè a Tarragona en aquells moments no es feia i jo no tenia diners per a poder anar a estudiar a Barcelona. I bueno, vaig tindre que estudiar a Tarragona i a Tarragona al final vaig estudiar químiques perquè era el que més semblava a el que jo volia fer. No me n'apenedeixo. Després vaig muntar una companyia única i exclusivament en l'objectiu de lliurar-me de la mili, perquè en aquells moments encara teníem el servei militar. I jo el que crec que vosaltres, que en aquest moment sou l'excel·lència, que és el que busquem a les universitats públiques, a les privades, evidentment, però bueno, a una universitat privada, algú que no sigui excel·lent, si té diners, pot arribar molt amunt. A una pública és més difícil. Llavors, el que busquem és això, no?, d'acompanyar-vos i ficar-vos a la vista, no?, de la societat per a que poguésseu fer en aquest moment el que volguésseu. Hi ha una dita que diu que no hi ha pitjor vida que la no viscuda. Esteu al moment que us podeu equivocar, no patiu. Vull dir, us queden molts anys per davant. No sempre les coses van bé. L'Abril ho ha dit, va començar amb una especialitat, va acabar en una altra i és la dona més feliç del món, almenys pel que he vist jo a la seva presentació. Vos recomano que ho feu. Vull dir, tant la gent que esteu en màsters, no?, que ja és un altre nivell, jo en aquest nivell no hi vaig arribar, però a la gent de grau i tal, vull dir, penseu que heu acabat una etapa més de la vida, una etapa superinteressant, i que se us obren un mogollon de portes que hi ha altra gent que no les té, evidentment, perquè no ha passat per les nostres universitats. Feu el que us vingui de gust i tireu endavant, que segur que us sortirà bé. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies, Joan Enric.
Doncs ara sí, me toca parlar a mi, toca tornar a felicitar. És molt repetitiu, però avui són dies, és un acte, a part de bonic, perquè omplim aquest espai amb més de 350 persones per celebrar l'èxit de tots vosaltres. Per tant, els que esteu en aquest costat esteu molt contents, però els que estan detrás i estan a l'altre costat estan tan o més contents que vosaltres, perquè és la família que sempre us ha acompanyat, és la família que sempre ha estat al vostre costat, en els moments bons, en els moments no tan bons i en el moment de posar un tu per quan ja no havies d'anar cap a un altre puesto. Per tant, felicitats a totes i a tots. Dies com avui són els que te preguntes, val la pena tot l'esforç que han fet de 4 anys de grau, d'un any de màster, i quan tens aquestes petites recompenses, jo crec que la resposta que us podeu donar tots és que sí, que val molt la pena i que tota aquesta, si em permeteu l'expressió, cultura de l'esforç que en dia d'avui la nostra societat doncs tendeix a... Estem en una societat líquida, no? Tot és molt ràpid, tot és molt immediat, tot ha de ser allà. Vosaltres sabeu, només vosaltres i les vostres famílies sabeu el que us ha costat arribar avui aquí, a pujar aquestes escales i que us donin un diploma. Aquesta cultura de l'esforç jo us encoratjo a que la continuïu mantenint durant al llarg de la vostra vida professional i personal, perquè totes aquestes recompenses valen la pena i arriben. Esteu ben formats, esteu molt ben formats, i això en podeu estar perfectament segurs. Heu tingut una bona educació i si heu fet un grau, o estem fent un màster, feu el doctorat, ho passeu a la vida professional posterior, podeu estar segurs, confiats de les vostres excel·lències, de les vostres capacitats, i no es faci por, ho han dit moltes vegades, ho ha dit l'Abril, ho ha dit Joan Enric, no es faci por equivocar-vos. Tots ens hem equivocat, el pitjor equivocació és no intentar-ho. Per tant, animaus a que continuïu en la mateixa línia que us ha dut amb èxit avui aquí, animaus a que us mengeu el món, perquè el que vosaltres teniu ara davant és totes les portes per poder anar fent, i demanau-vos que sigueu ambaixadors de la vostra universitat, de la Rovira i Virgili. Una universitat que, com heu vist, és molt diversa. Quan jo sempre aquests actes m'agraden perquè comences a sentir noms de graus, noms de màsters, i dius, i això ho fem a la universitat? I, inclús els mateixos professors a vegades ens estranyem, i este màster tenim? Sí, la Universitat Rovira i Virgili és molt diversa, vosaltres sou molt diversos, cobreixem tot l'espectre del coneixement i en tots els àmbits intentem excel·lir, en tots els àmbits intentem donar-vos la millor formació, obrir-vos les millors portes perquè al final vosaltres pugueu anar pel món i digueu jo vaig estudiar a la Universitat Rovira i Virgili, jo sóc de la Universitat Rovira i Virgili. Per tant, moltes gràcies per estudiar amb nosaltres, demanau-vos que si voleu continuar estudiant també ho faciu amb nosaltres. I si voleu passar al món professional, doncs endavant, que teniu totes les oportunitats i el món és vostre. Moltes gràcies.